Arriba la quarta edició del Festival Mare Magnum a Mallorca i a Menorca. El festival s'ha inaugurat avui i es podrà gaudir fins al proper mes de maig. El Mare Magnum s'encarrega de divulgar i donar a conèixer les Illes Balears en el context de l'antiguitat clàssica. S'ha iniciat amb una conferència al Centre Cultural de la Misericòrdia a Palma amb l'objectiu d'analitzar les claus de l'èxit de l'Imperi Romà. Entre les activitats hi haurà lluites de romans, mercats, conferències i fins i tot es veurà com es feien les noces a l'època romana. La història s'ha hecho mucho a través de líderes, a través de mandatarios, pero queda todavía describir más la vida de los ciudadanos romanos.